Els dimarts a les 12, què toca? Doncs toquen els ecoconsells que ens porta la Fundació Sant Tomàs. Avui volem parlar d'horts, perquè arriba el moment de plantar. De fet, ja estem començant a recollir algunes coses i volem saber què és el que toca plantar ara i què podem menjar en aquests moments que sigui producte de temporada, que és el que s'està recollint als horts. Per això avui tenim amb nosaltres el responsable d'horticultura de Sant Tomàs, a Marcel Franco. Marcel, què tal? Hola, bon dia. Això que dèiem, Sant Tomàs, jo crec que molta gent a hores d'ara ja sap que hi ha els horts de Sant Tomàs, que el que feu és molts productes que després veneu. Explica'ns una mica, què són els horts de Sant Tomàs, on estan, quantes hectàrees teniu? Situa'ns. Podem distingir entre regadiu, que tenim a la finca Sant Tomàs, a Call Atenes. Sí. Tenim 1,2 hectàrees, i després la zona de secà, que està dividida a Sant Martí i Ses Corts, amb 4 hectàrees, a Tavèrnoles, 1 hectàrea i pico també, i a Vic, que hi ha quasi 1 hectàrea. Molt bé, és a dir, tenim diversos horts diverses finques dividits pel territori, exacte. I què és el que hi ha? Què és el que feu? Perquè la intenció és fer productes, jo crec, corregeix-me si m'equivoco, 100% ecològics, Sí. per tal de vendre'ls a on? Com? Com els podem comprar? Bàsicament tenim 3 línies. El que seria el grup Bon Preu, que ens hem posat ara amb la cooperativa 2.147 mans. Una cosa que acaba de fer-se, que és d'aquest any, fa pocs mesos. Sí, fa 3 mesos que s'ha iniciat i bueno, el fet és portar el producte a la línia ecològica que ha muntat ara Bon Preu. Sí, que estan potenciant molt. Exacte, i bueno... I la gent el pot comprar al supermercat, és tan fàcil com això, no? Sí. Es tracta d'això, de poder comprar al supermercat el que fins ara havíem d'anar a les petites botigues, al pagès del mercat. Al pagès del mercat, sí. O a la Tavella. O a la Tavella, que és el distribuïdor de cistelles online, que també som socis a 50%, i que ja fa 1 any i mig que hi treballem. I que està anant bé o no, la Tavella? Sí, està en expansió i funciona molt bé. De fet, la gent li agrada rebre el seu producte a casa, saber que és 100% ecològic, que menja sa i que tot això que està tan de moda de proximitat, sa, sense productes Exacte. químics. Però com es fa, en breu, ja sé que és molt complicat, però en breu, com es fa per fer un producte 100% ecològic? Perquè no és tan senzill. Nosaltres ens regim per la reglamentació CCPAE, o sigui, és un òrgan que té unes normes que nosaltres complim i a partir d'aquí doncs, intentem treure un producte sa, ecològic i certificat. Certificat per aquesta entitat que depèn del govern català, de la Generalitat de Catalunya, que ve i comprova que tot el que useu des de l'origen és ecològic. Exacte, des de les llavors, el planter, tot. Tot el que hi ha. En aquests moments, en els horts de Sant Tomàs, que hi ha de regadiu i de secà, on collim, a regadiu o a secà? Ara mateix collim nosaltres a regadiu. Ara podríem collir enciams, podríem collir faves, podríem collir pèsols. De fet, l'hort ara ja comença a tenir rendiment. Nosaltres, per això, aquest any, al centrar-nos en el tema de la cooperativa de 2.147 mans, a la finca on hi tenim el regadiu només hi estem plantant ara mateix ceba. Hi tenim plantada ceba. Ceba per què? Ceba per guardar, ceba seca. I és un producte que aquí es fa molt bé? O sigui, per què hem escollit la ceba? Teníem diferents possibilitats i, per dir alguna cosa, és un dels productes que té més demanda. Tant la ceba com la patata són productes que a nosaltres ens va bé perquè es conserven durant bastant temps, llavors no és aquell estrès d'haver-lo de collir el dia abans i servir-lo directament l'endemà, sinó que ens donarà una mica més de marge i ja et dic, ja tothom gasta cada dia ceba o patata o... Cada dia del món hi ha ceba en els sofregits, en els amanides, no hi ha una cuina aquí, si més no, sense ceba. Llavors, amb secà sí que hem fet 1 hectàrea d'alls a Vic, a la zona de la Serra de Sant Ferm, i ara mateix tenim plantades quasi 2 hectàrees de patata a Sant Martí i Ses Corts. I ara, deixant de banda els horts de Sant Tomàs, però com que ets horticultor, aprofitem la vinentesa.
a part de faves i pèsols i enciams, en aquest moment escollir alguna més o ara estem en el moment de plantar? En quina situació ens trobem ara? Bueno, ara és bon moment per plantar. Per plantar què? Per dir Espinacs. Espinacs, quasi bé és hora de collir els últims, però bueno, si els trasplantessis en lloc de sembrar-los, també podries fer l'última plantada. I altres productes... Tomàquets ja els hem hagut de plantar fa dies, no? No, podem plantar tomàquets, és bon temps. Tomàquet normalment a partir del 23 d'abril, de Sant Jordi, ja comencem a plantar tot el que són tomàquets, albergínies, pebrots, el que necessita més temperatura. És a dir, que ara en aquests moments la gent que tingui ganes d'anar a comprar producte de proximitat i de temporada, sobretot, i pels que no controlem gaire com va el cicle de l'hort, el que ens aconselles més, què serien? Les faves, els pèsols o què? Fava, pèsols, ceba, tendre, els enciams, els espinacs encara. I aviat ja començarem amb les mongetes, començarem amb els tomàquets a partir de l'agost. Molt bé. Doncs, Mercè, moltíssimes gràcies per venir, per donar-nos uns quants consells i explicar-nos què són els horts de Sant Tomàs que treballen amb això, amb la tabella, que es poden vendre i comprar per internet. Compres una cistella, que hi ha productes de tots tipus, els de temporada, no tries, que no? No tries? Bueno, tens una mica de marge. Diguem que ells fan 3 tipus de cistella en funció de si és més verdura, més fruita, a les quantitats, però no és un tipus de cistella d'aquesta oberta totalment, que en diuen. No dius, jo vull 1 quilo de tomàquets, un de pebrots i un de no sé què. No. Vull més verdura, o vull més fruita, i vull una petita o una gran. Va una mica així. Una mica així, sí. I ara que es poden comprar ja a bon preu, podeu comprar aquests productes 100% ecològics certificats que fan des de Sant Tomàs aquí, al costat de casa, perquè nosaltres en tenim molts d'aquesta empresa, que és usonenca, de fet. Moltíssimes gràcies de nou i la setmana que ve tornem amb més ecoconsells que ens porta la Fundació Sant Tomàs.